1979 neix el poble que ens acull a tots. A base de saquejos, pirates, violacions, han passat 7 segles i no estem millor. 1898 neix el club de futbol i també ens han piratejat, saquejat i violat. Luque i Peterman, pirates de Boidea, vam estar a segona A i ens han esfonsat. Recalifiqueu l'església i ens fareu un favor. 1985 és la Peña Sport. No nos metemos con nadie y el que se meta con nosotros nos follamos a su madre. 1898 és el club de futbol i també ens han piratejat, saquejat i violat. Luque i Peterman, pirates de Boidea, vam estar a segona A i ens han esfonsat. Recalifiqueu l'església que té menys seguidors. Bordà! Hooligans! El poble que ens acull a tots. A base de saquejos, pirates, violacions, han passat 7 segles i no